Els vídeos que us presentaré a continuació us mostra un pessebre de 4 metres de llargada, amb tomes falses i una toma definitiva. Així, d'aquesta manera, des de TV Rankiang tenim la intenció d'ensenyar-vos d'alguna manera com faig els meus vídeos amateurs, vídeos bastant amateurs, no? Però que d'alguna manera el que intento fer és ensenyar coses o bé de la vida quotidiana, però sobretot intentant donar-li un toc d'originalitat, no? I intentant mostrar la meva gran alegria d'aquesta afició que tinc per poder gravar vídeos, no? Una cosa que m'encanta, no? Una cosa que disfruto. Bé, abans que veieu aquests vídeos, dir-vos que passeu aquestes festes que queden, que les passeu bé, a l'any nou que encara ens queda per passar, i res.